ens diu que és Chardonnay 100%, només té un raïm i Chardonnay. Podria ser un raïm només com el xampany francès. El xampany francès es pot fer també només de Chardonnay. Aquest només porta Chardonnay, no porta ni parellada, ni Macabeu ni Xarel·lo. Només porta Chardonnay, sí. L'olorem igual, a veure què ens sembla. Aquest té un aroma una mica dur. Té un aroma una mica... Aquest aroma que noteu és el sulfurós, és el conservant. Porta molt conservant. El que deia abans, és un cava que va molt a l'exportació, que pot estar molt temps en un supermercat, pot estar molt temps guardat en un magatzem, per tant estan obligats a posar-hi més sulfurós, més conservant. A base de rato poder-hi marxarà. A vegades marxa i el sulfurós amb el cava té la complicació que a vegades li costa molt marxar. Si fos un vi li marxaria en seguida i amb el cava a vegades li costa més marxar. Ens fa olor, molt d'olor a què? Molt aroma a què? Això no és aroma, és olor. A pa, sí, a pa torrat. Ens fa molt olor a pa torrat, que són les llevadures, però ens molesta el sulfurós. En canvi, el sulfurós, quan ens el posem a la boca, no el notem. Notem el sulfurós té un perill. L'excés de sulfurós té un perill, que ens pot donar mal de cap. A vegades, quan algú diu que prenc cava i em fa mal de cap. A vegades, si prenc molt de cava que porta molt sulfurós, penseu que jo, quan era jovenet a casa meva, quan netejàvem jo ho havia vist encara, netejar la bodega sencera amb lloquets grossos, tancaves la bodega, foties lloquets i després quan netejàvem les botes, que encara es fa, netejar la bota pots el lloquet. Si olores molt el sulfurós, et dona, a part que és perillós, però et dona olorar-lo, prendre'l no. El que et pot fer molt mal de cap. A vegades es que al cava em fa molt mal de cap. Si veus una beguda que porta molt sulfurós i el vas olorant permanentment i et fots una ampolla, doncs, o mitja, pot arribar a donar mal de cap. No, això ho penjam. Per això fa vergonya. Dèiem que t'agraden... És fruta. Aquest diríem que els dos primers són natura, un és un gran reserva, l'altre és un brut reserva natura, que tenen més temps. Aquest és més jove. Aquest jove... No m'ha agradat gens. I a tu? Us agraden més els caves, i hem dit abans que eren els que es venien menys. Fixem-se que els natura són els que es ven menys al mercat, els que es venen més, en canvi són aquests, no? Com ho veus tu? Yo muy poco cuerpo le encuentro, poco sabor, poco... No, al último. A este último le falta... El primero lo encontré buenísimo, el segundo... Muy fino, muy suave, no tiene aromas, no tiene... No tiene nada, no. Exacto. Perdó. Àngels, com ho veus tu? Sandra. La Sandra, jo la mania, la Sandra, la Judit. D'aquests tres que hem begut, quins et sembla el brut natura reserva, el gran reserva o aquest que és un reserva més senzillet? Bé, jo també prefereixo els dos primers. També, sí. Amb més cos, amb més antiguitat, un vi més vell, un vi amb més gust. Us agrada més? Sí, aquí el que deia el senyor, potser massa així, aquest gust de Josep, sulfurós, raro. no ho digui senyor perquè si no... Josep, que no sabia com es deia. Josep, que és un senyor i un cavaller, però és el Josep, que el demanen. Tu què tal, com ho veus? Home, a mi particularment m'han agradat molt més els dos primers que el tercer. Sí. Més estructura, un altre... Sí, us agraden els caves elaborats. Sí, m'agrada més el cava, un altre tipus de cava. Que porta mesos, que porta treballant, que està... Bueno, no sempre, depèn del moment, però en aquest moment m'han agradat més els dos primers. L'altre potser seria més per una copa més fresca, més lleugera, en una tarda de bar, més agradable. Igual tampoc la temperatura era la idònia per tastar el cava aquest. Igual amb una miqueta menys de temperatura estaria millor. A mi particularment, el que més m'ha agradat ha sigut aquest. Amb aquest d'aquí. Bé, ja ho veus, és el que va agradant a la gent, són els gustos dels... És curiós que en una mateixa partida... Ara estem provant un altre brut. Freixenet brut barroco. És reserva també, Aquest al tap sí que ens porta, i hem vist taps de dues arandeles, de cap arandela, i aquest és d'una. D'una arandela al final. Passa'l si vols cap allà. Aquest és un cava de 11 euros, no? Aquest és un cava... De 11 euros, em sembla, no? Pot ser? O 10? O quan? Jo l'he agafat el tiquet, Sí. Bueno, aquest és un cava entre quasi 11 euros, em sembla. Quasi 11 euros.
Escolteu, ara aquest el provarem tots a poc i farem la prova de buscar-li el sucre. Aquest és un cava de 10 euros. Li buscarem el sucre. Olorem, primer olorem igual, olorem, a veure què ens fa aroma. Busquem-li aromes abans de prendre'ns-el. Ens fa aroma, aquest fa aroma, Sí, ens fa aroma, sí. Què ens fa aroma aquest? Aquest té un aroma bastant clar, El carbònic ens amaga una mica els aromes, El carbònic és més difícil que un vi blanc o un vi negre, ens els amaga una mica. Però aquest té un aroma que és bastant claret, que és a poma, A poma, val? Escolteu, la sidra, sí, ens fa aroma a poma, La sidra. Però està, es que el carbónico no es disimula el olor, Hay que buscarlo. Es un poco más difícil, pero está, Está aquí dentro, A llevats, si són reserves, tots normalment ens fan olor a llevats. Els llevats, que és la llevadura, ens fa olor a pa torrat, la llevadura, els llevats, Però ens fa olor, la primera aroma que ens ha sortit és el de poma. Després van canviant els aromes, A mesura que li va tocant l'aire ens va canviant. Val? Ara ens el posarem, farem la prova que ho fèiem amb els vins, tornem a explicar la prova de la llengua, acidesa als costats, el sucre a la punta, amarg al final, que són els característics que trobarem. Acidès, si és amarg, pot ser que no ho sigui, i aquest és brut. Per tant, quan ens l'empassem, la llengua ens fa saliva i a la punta de la llengua ens té que fer saliva, perquè porta sucre. Com a mínim porta 5 grams de sucre. Com a mínim. De 5 a 15. És brut, és brut. És brut aquest. És brut, és brut. Es nota la llengua que ens fa suc. La llengua ens fa saliva, vol dir que porta sucre. Acidesa està bé. Què tal aquest cava és correcte. Ens deixa la boca bé, menys gas que l'altre, menys gas que l'anterior, més integrat. Veieu la diferència? Tenim el carboni més integrat, ens entra més bé, ens deixa la llengua correcta, no ens molesta el lloc. L'acidesa està bé.